Un petit oasi enmig del ciment. La Rita estava asseguda al balcó i mirava, il·lusionada, la seva jardinera. Els enciams ja feien goig, però sobretot estava contenta perquè acabava de fer 2 descobriments. Les llavors de tomàquet que li havia donat la seva àvia embolicades en un tros de paper de diari vell i que amb tant d'amor havia plantat i regat, començaven a germinar. Però aquesta no era l'única bona notícia. Les flors de la calèndula, que havia sembrat feia unes setmanes, ja es començaven a obrir. Va alçar la mirada i, forçant una mica la vista, va intentar veure si al terrat dels veïns del davant ja hi creixien els tomàquets. Semblava que també començaven a florir i això volia dir que ben aviat marietes i papallones podrien volar d'un balcó a l'altre. Estava molt contenta perquè va ser justament gràcies a l'hort dels veïns del davant que la Rita va insistir als seus pares que ella també volia fer un petit hort al balcó, fins que ho va aconseguir. Cada any, des de la finestra de l'habitació, mirava com els veïns cuidaven l'hort. Li agradava especialment contemplar com collien tomàquets frescos, dels quals l'olor quasi semblava que arribava des de l'altra banda del carrer fins al nasset de la Rita. També observava com les abelles, els papallones i els ocells gaudien d'aquell petit espai natural enmig de tant formigó, com un oasi. Aquest any, per primer cop, no les hauria d'observar des de la llunyania, sinó que les tindria al seu propi balcó. La insistència havia valgut la pena, encara que només fos per tenir una miqueta aquella sensació de llibertat i felicitat que l'envaïa quan era a la natura. La mare li havia explicat que només podien tenir un parell de jardineres en aquell diminut balcó, però que encara que només fos una miqueta, segur que ajudaria a fomentar la biodiversitat de la ciutat. En aquell petit oasi podria aprendre a cuidar les plantes, collir les seves verdures i segur que també imaginar-se que estava envoltada de camps, horts i prats. Mentre la Rita estava submergida en els seus pensaments, una petita papallona d'ales blaves, taronges i marrons va parar-se a les calèndules. En veure-la, va somriure d'orella a orella. Semblava que estigués al mig del camp.